Hola, aquest vídeo és per explicar-vos els ajuts a l'estratègia alimentària a Catalunya, que són 10 línies d'ajut, de les quals a més alguna hi ha alguna sublínia, on la majoria estan destinades a temes de comercialització i artesania alimentària, o sigui, comercialització de la producció o temes d'artesania alimentària. Només hi ha dos ajudes que van vinculades a la producció, que són principalment la línia 1 i la 8, que us explicaré en vídeos posteriors i desenrotllant-les una mica més. Llavors, tot s'acaba el termini per poder demanar el 27 de gener del 2025. La línia 1 és la de la calculadora ambiental, que aquest any fins ara només entrava el boví de llet i la fruita dolça, ara s'ha ampliat el boví de llet, el boví de carn, l'oví cabrum de llet i de carn. O sigui, tot el que són petits remugants, tant de carn com de llet. Ja en agricultura, fins ara la fruita dolça s'ha ampliat a horta, arròs, olivera i cítrics. Llavors cal fer una calculadora ambiental, que és un càlcul medioambiental de la vostra explotació, consums d'aigua, de recursos, etc. I el que fan és subvencionar la despesa que costa fer això. Està fet amb uns mòduls i van entre els 580 euros, que és el mínim, que és una part fixa, més uns complements per hectàrea, fins a uns 5.000 euros màxim d'ajut per explotació i de 7.000 euros quan som de la zona nuclear. Després tenim una línia 2, que és la sublínia 1 de la 2.1, que és per obradors compartits. O sigui, la línia 2 fa referència a infraestructures alimentàries compartides. Llavors, la línia 1 faria referència a aquests obradors compartits, que està destinat a entitats públiques o entitats sense ànim de lucre, tipus ajuntaments, consells comarcals, que vulguin crear uns espais, unes zones on hi hagi formatgeries, sales d'orets de carn, de manipulació de conserves, d'olis, etc., perquè la gent pugui començar a fer transformació alimentària en punts sense haver de construir ells mateixos, sinó que estiguin fet de manera pública. Aquestes inversions estan subvencionades al 60%, fins a un màxim de 200.000 euros per persona beneficiària. Dins de la mesura la línia 2, també tenim la sublínia 2, que és per escorxadors de baixa capacitat. Això seria per fins i tot ja titulars d'explotació que volen un escorxador mòbil seu ja per poder fer aquest sacrifici i poder disposar d'això. També es poden fer compres conjuntes o organitzades a través d'alguna entitat pública. Aquí l'ajuda també és de 60% de la inversió, fins a un màxim de 700.000 euros per beneficiari. Després, dins també de la línia 2, hi ha la sublínia 3, que són les xarxes de distribució i comercialització conjunta. El mateix, això és perquè agrupacions de productors, etc., puguin muntar sistemes compartits per distribuir i comercialitzar de forma conjunta productes. Aquí la quantia de l'ajut és d'un 65%, amb un màxim de 200.000 euros per persona beneficiària. Dins de la línia 3 hi ha el foment per la digitalització i traçabilitat empresarial mitjançant l'etiquetatge intel·ligent. Això està adreçat a empreses, a pimes, a petita i mitjana empresa, i s'apagaria el 50% de la despesa subvencionable amb un màxim de 5.000 euros per sol·licitud, per comprar aquest software o tots aquests continguts que s'han de generar per l'etiquetatge intel·ligent. La línia 4 és el foment de projectes transformadors per incrementar el valor afegit dels productes i coproductes alimentaris. També està adreçat a pimes, amb una quantia del 50% de la inversió feta fins a un màxim de 300.000 euros. Després també hi ha la línia 5, que és pel suport a l'assessorament alimentari i pel compliment de normativa d'higiene i qualitat als petits elaboradors. Si els petits elaboradors necessiten suport o assessorament per posar en marxa guies pràctiques correctes d'higiene o altres certificacions, doncs hi ha aquesta ajuda que va en funció una mica del número de reunions que cal fer per fer aquest assessorament. La línia 6 és la creació i difusió d'activitats de sensibilització per a la prevenció de pèrdues i malbaratament alimentari i projectes innovadors per a l'aprofitament dels aliments. Això està adreçat a entitats sense ànim de lucre i organitzacions sense ànim de lucre de cadena alimentària, on se subvenciona un 80% del projecte amb un màxim de 100.000 euros per 2 anualitats o de 50.000 euros si només és un projecte d'una anualitat. Després la línia 7 és pel foment del relleu generacional i emprenedoria de negocis d'artesania alimentària. Hi ha la sublínia 1, que és pel foment del relleu generacional de negocis d'artesania, on la persona física o l'empresa continua el negoci d'un artesà que plegui. Hi ha una sèrie d'inversions que tens de fer per posar en marxa això, tant subvencionades al 70% fins a un màxim de 60.000 euros per beneficiari. Després, dins de la línia 7, tenim la sublínia 2, que és el foment de l'emprenedoria de negocis d'artesania alimentària. Aquí també estan per persones físiques com persones jurídiques que agafen aquesta activitat artesanal, i la subvenció també és d'un 70% per les inversions que s'han de fer fins a un màxim de 60.000 euros.
La línia 8, que és la que explicarem en més detall en un altre vídeo, és la que va destinada pel foment de creació i continuació. La creació és la mesura 8.1 i la continuació és la mesura 8.2 de noves empreses liderades per dones relacionades amb la producció i la transformació d'aliments. O sigui, quan és producció i transformar aliments, doncs és una línia interessant per engegar projectes amb dones. Aquí l'avantatge de que no hi ha un límit d'edat en el qual tant si ets jove com si ets més gran pots accedir a aquestes ajudes. La 8.1, que és la de creació d'aquesta empresa, de començar l'activitat, el requisit és que han de ser dones que es dediquin principalment a aquesta activitat i tindran una ajuda de fins al 70% de les inversions que hagin de fer amb un màxim de 80.000 euros per expedient. I per la línia 8.2, que sigui el segon any o tercer, el manteniment d'aquesta creació d'empresa, el 60% de la inversió fins a un màxim de 80.000 euros. Després de la línia 8 tenim línia 9, que és per al foment de projectes de transformació alimentària d'entitats del tercer sector d'acció social. O sigui, això més pensat per a entitats del tercer sector, on també s'han de fer una sèrie d'inversions per posar en marxa aquests processos transformadors de productes. Doncs un 70% de les despeses estan subvencionades fins a un màxim de 100.000 euros. I per últim, la línia 10, la InnoTrack, que està en dues sublínies, la sublínia 10.1, que és per la innovació en l'àmbit de la digitalització, la sostenibilitat i la competitivitat de l'empresa, diagnosi i definició d'estratègies. O sigui, tot el que és, aquesta ajuda anirà a través dels grups GAL, principalment, però també està adreçat a productors agraris i forestals, on vulguin posar en marxa aquest tema de digitalització de l'empresa i de més per diagnosticar estratègies, etc. La 10.2, la sublínia 10.2, és per la innovació en l'àmbit de la digitalització, la sostenibilitat i competitivitat de l'empresa, assessorament per la implantació de projectes. Si s'ha de posar en marxa projectes tant productors agraris com forestals, com altres tipus de cooperatives o empreses agràries o transformadores, aquí l'ajuda és del 90% per posar en marxa tots aquests temes amb una despesa màxima de fins a 20.000 euros. I després hi ha una tercera sublínia, que és la 10.3, que és per la preparació de propostes per a la participació en projectes europeus. O sigui, hi ha el tema dels projectes aquests subvencionats a nivell europeu, doncs per el mateix, si volen posar en marxa un grup d'empreses o persones, temes d'investigació, amb recerca, amb universitats i demés, doncs la posada en marxa de l'inici del projecte està subvencionat al 90% fins a un màxim de 10.000 euros. Una altra línia que dins de l'InnoTrack, que és la 10.4, que és per la innovació en l'àmbit de la gestió i ús eficient de l'aigua en la indústria alimentària i forestal. Aquesta està dirigida a indústries del sector alimentari i forestal i també se subvenciona el 90% de les despeses fins a un màxim de 10.000 euros. Dins de la 10 també hi ha la 10.5, que és per la innovació en l'àmbit de la prevenció de les pèrdues i malbaratament alimentari. El mateix, empreses de la cadena alimentària que vulguin posar en marxa temes de sostenibilitat i demés, doncs el mateix, poden demanar aquestes subvencions que poden arribar fins al 90% de les despeses elegibles a un màxim de 10.000 o de 15.000 euros per beneficiari segons el tipus de beneficiari que ho demani. I això és molt ràpid el resum de les 10 línies del Pla Estratègic Alimentari.